empreses, o voluntaris d'empreses, que el que fan és acompanyar durant 6 sessions, durant 2 mesos, a joves que hem identificat en les entitats educatives i amb els tutors com joves que estan un poc perduts a nivell escolar. Hi ha risc d'abandonament escolar, a vegades no tenen clar per on volen tirar o per què estan on estan, les seves famílies a vegades no els recolzen perquè potser també els volen veure fer feina ràpid, i el que feim és amb aquest projecte ajuntar-los i aquests voluntaris d'empresa els ensenyen quina és la realitat de les empreses, per què és important el que estan fent, per què és important l'etapa que estan estudiant i on els pot dur el fet que l'acabin.